Sisplau, si ja heu sortit, retireu-vos enrere. Un fuerte aplaudiment per a Pedro Picapiedra i Pablo Picapiedra. Dinosaures. Una rosa sobre el Panamera, una sobre la botella, una cámara de la botella, mi gente lo a mi manera, toda azul en la esquina, y se me tira que no hay mancha.
disfresses individuals. Ràpid, tots aquells que vulgueu passar un disfressa individual. Sabia que hi ha molta gent disfressada que no ha passat. És una llàstima. Vinga, disfresses individuals. Va ràpid, vinga, ràpid. Molt bé, vinga, més disfresses individuals. No n'hi ha més. Home! Molt bé. Guarda, eso no pare, están aquí en plena bola de líder. Es mereixen un fort aplaudiment perquè ho han fet molt bé els alumnes de primària. Han quedat una casa de paper i Mohamed, dinosaure.